Conrado, com veus el temps? Temps negre. Ot aquests nuvolots. Aquests nuvolots, sembla, nen, que haurem d'acollir totes les bledes ràpid, tu. Si no ens ho fotran tot en l'aire. Com no espavilem, encara ens caurà calamarsada. Déu-vos guard! Ave Maria, tu! Seu aquí, Pepito. Seu, Pepito, seu. No puc ni Ja seure. t'esperàvem, ja No puc ni seure, que tinc un mal. Tota la carcanada em fot un mal. Hòstia. No m'estranya amb aquest temps, tu. He vist les estrelles aquesta nit. Les he comptat totes les estrelles. Estranya. Sí, tu, s'olora una tempesta que fot por, que fot por. Tots aquests núvols d'allà em fot por que ens ho foti tot en l'aire. Collons, ara dèiem al Mingo que haurem de collir totes les bledes ràpid. Jo ja no puc més collir-ho ràpid, això. Abans no sortir del sol ja treballo. I el sol és post i encara estic treballant. Puc treballar més? Ens haurem d'espavilar. I a mi em fa patir perquè aquell bala perduda del meu nebot, el cinto. Ah, el cinto. Què és el xic, Aquell m'ha dit que aquest cap de setmana se'n Foteu mai res d'aquell. Se'n va a un congreso. Un congreso? Què collons és un congreso? Se'n va a un congreso, foten xerrades, es reuneixen, es veu que... Uns que es diuen emprenedors, es fan d'emprenedors. Hòstia! Ah, sí que l'has fotut bona. Ja els coneixo els emprenedors. Sí. Aquest els té a les 5 del matí a fil al camp. Tots. No Un n'hem vist darrere mai l'altre cap. i amb l'aixada, tu. Per collir les Amb bledes. l'aixada. Emprenedors diu. Sí. Quan nosaltres hi hem fotut 3 hores, ells encara ni s'han llevat. Però bueno, ara que està de moda, tots es foten aquesta etiqueta, tu, i es creuen que canviaran el món. Aquest del cinto no ha treballat mai, ja l'he d'emprenedor. Ja estàs ben arribat, ja. Oye, aquest que es lleva a les 10, tu, i se'n va a l'oficina. I a treballar què? Jo ja ja li deia a sa mare que me'l portés aquí a la vinya, que l'hagués fet un home. Ai, tant. Aquell té un pal a l'esquena, no és que s'ha ajagut, no. No. Collir les cols. No s'ha jugat mai, no. Escolta, i on collons ho foten, això? A Igualada, per això patia, que si fot aquest temps aquí, imagina't Igualada. Pues allà és Mordor. Hòstia. Ja s'hi nevarà i tot allà. Allà fotrà fred, ja. Allà li vaig dir que fotria fred. I qui ho organitza, això? Em va dir alguna una associació rara d'aquestes que diuen... La Jove Cambra Internacional. Joven, diu. La Jove, sí, quan m'ho va dir, dic, però sento, si tu quasi fos 40, però què m'expliques? Què vol dir, jove? Hòstia, I tu. cambra, què collons és això? No ho sé. No, internacional. Això sí que és el millor. Aquí internacionals, però si aquí no ens hem mogut mai de casa, tu. Surten del tros i es perden. Hòstia. Se'n van a parlar al costat i ja està, i és internacional. Ja s'han perdut. Internacional, diu. No. I atenció, que encara me'n va dir una altra de més grossa. Espera't. Em diu, t'haig d'explicar una bona nova. Agafa't fort. Diu, l'any que ve ho farem a Vilafranca, que per això anem a Igualada a presentar-ho. Però aquí, A Vilafranca. Vilafranca. Un congreso a Vilafranca. Què collons hi volen fotre allà a Vilafranca? Però si no hi ha lloc, no tenim puestos allà. I qui diu que munta Vilafranca? M'han dit, em va dir, em va explicar, perquè últimament es fa molt amb aquell de Cal Moreno. El xic de Cal Moreno? El xic de Cal Moreno, sí, aquell. Collons, posi que ell està tot el dia de campo i playa. Marga. Doncs es veu que sí, es veu que ja ho tenen tot pensat, tu. Ja ho tenen tot organitzat. Tenen les dates i tot, es veu que ho volen fer del 17 al 19 d'octubre. Collons, les dates ja, en un any, Ja ha fotut les dates. Que totes les dades ràpid, tu. Ja vaig. Ja es pensen que la feina ja està feta. I jo no ho entenc, perquè li vaig preguntar, però això no s'ha fet mai a Vilafranca. Em diu, no. Què voleu fotre ara? Si no hi deu haver ni lloc per fer a Vilafranca. On t'ho fotran? No sé, volen trencar motllos, diuen que volen innovar, aquestes coses que es diuen ara aquests modernitos. Que ho fotin a les granges del Xapí. Ah, això sí, allà sota el port. Exacte. A Vilafranca, diu. A Vilafranca han de venir a fer això. Quina. És que tenen unes idees aquest jovent. Hòstia. A Vilafranca, diu. Un congrés. Un congrés. A Vilafranca. Doncs sí, ja ho tenen, és que ho tenen molt clar, Octubre de l'any que ve, octubre del 2014. Octubre del 2014, diu. Sí. Octubre. Hòstia. Octubre. Potser hi haurem d'anar. Aquests de Vilafranca, si una cosa foten bona, és les festes, eh? Hòstia. Això sí. Quan s'hi posen la munten ben grossa. Això és, quan foten una festa, s'hi ha d'anar, Hòstia. Que ara ja haurem de treure el cap. A veure com remenen el cul aquelles mosses. Hòstia. Si no hi ha gaires de mosses, Vols dir que n'hi haurà gaires? Hòstia. Em sembla que aquests tot el dia estan trajats en reunions i d'empantar dones, em sembla que no en saben. No, això del festeig ja no ho dominen. Li parlem de dones, ja te'ns embarbusses, hòstia. Home, és que... M'hi foten nerviós. És que ets de por, ets de por.
Vaja, vaja. Cago en l'ou. Bueno, encara hi haurem de donar un cop d'ull, sí. Home, potser sí que ens hi costaríem, tu. Encara que sigui mort l'esqueleto, eh? Ara, si aquest no el mourà gaire l'esqueleto, ja. No moguis l'esqueleto, Mingo. Aquesta cadira que porta. Jo si moc l'esquelet em desmunto, tu. Però bueno, ja ho veurem, ja ho veurem. Escolteu, jo me'n vaig a moure l'esqueleto. La nit és jove. Hosti, i tan jove quan estic aquí a la vinya sí que és jove. Me'n vaig a moure l'esqueleto que encara em queden totes les cols per collir. Molt bé, Pepito. Ànim, Ànim, que ho necessitem. Aquesta esquena, hosti, és fotut això. Jo me cago en nera, tinc que fotre'm aquí, espera que porto 2 hores esperant la dona, ja. La dona diu, ja la pots esperar, la dona, ja. Pregunta-li al Mingo, la dona, on té. Collons, Mingo! No, que fa broma aquest tio, deixa'l estar. Fot broma! Està. Oh,